Para min é un orgullo ser traducida ao catalán por a implicación que ten esa lingua para min, e que fose traducido por Dolors Miquels, pois que queredes que vos diga, é unha doble alegría. El que és la Míriam, jo no la vaig conèixer fins, de fet, aquest any. Veure-la, perquè vaig anar a recitar altre cop en un altre festival que feien a Llariz, no? Un poble fantàstic, un lloc magnífic, però clar, hi vaig anar que m'havien operat de l'esquena, jo sempre, diguem, amb aquesta salut de ferro, mala salut de ferro, més aviat, i aleshores va venir ella, i realment vaig comprendre que era una noia molt dolça, realment tot el que m'havia dit l'Elias no era veritat, no? Però clar, entre la noia dolça i aquest llibre hi ha com un barranc que suposo que ella travessa cada vegada que escriu, no? Perquè clar, és així. Por lo tanto, é unha autora moi nova, con pouca obra producida aínda, pero xa vos digo, un libro que non vos vai deixar indiferentes. A mi m'ha agradat molt d'aquest llibre el desemmascarar el que la societat tapa. És a dir, nosaltres com a societat estem tapats per robes, per actes, per tota una sèrie que tapa l'animal, no? I que tapa la nostra, diguem, veritable essència, que si no tinguéssim tot això que ens maquilla, doncs ens veuríem molt diferent. I ella, d'alguna manera, potser gràcies a la mort d'un ésser estimat, ho trau, no? Como foi a vosa relación coas cubertas? Como vos vedes con estas imaxes de cubertas? Porque aquí hai unha lectura por parte da editorial moi marcada, non? Como vos vedes con estas cubertas? Bueno, porque hai unha obsesión en todo o libro que é a dos peixes, non? Que dan voltas, que lle saen as tripas, que morren afogados, e hai unha obsesión no libro que é de morrer esganado ou afogado, con falta de aire. Entón, a min as sardiñas parecíanme a imaxe ideal porque están mortas na portada. Pertencemos a un lugar escuro chamado casa, onde só compartimos as derrotas e o sangue que ás veces se derrama por un chan sen lousas. Intentamos sofogar, pero a soga é demasiado forte. Somos unha familia de lazos que matan e ninguén parece coñecer a diferenza. Déu parlar del fang i li donar forma. La calor de l'estiu estimula les nostres glàndules. És per això que suem i percebem nítidament l'olor de les sardines. Deu ser dur veure morir un fill. Un home juga amb el tros de canya i els peixos. El foc s'inflama per moments. Adorem aquesta claredat. A la millor nosaltres també som peixos i ens han donat la volta. No poden ser sempre els altres els culpables. Ni nosaltres. La canya les travessa pel mig i els rebenten els budells. De seguida crema. Els cossos morts agafen bé la temperatura. Pensem en les espines. Potser quedem asfixiats, amb els ulls ben oberts, l'escuma sortint-nos per la boca. Repassem-li els ossos a la mort. Menjarem un altre dia. Perdre sang debilita. Viure dins l'obscur debilita. Deu ser molt dur veure morir un fill. Compren peix, però pensen en els budells. Imagines morir perforat per la canya d'un pesoler? El cistell és un camp d'extermini, sense redempció ni remordiments. La seva mort és necessària, alimentem el monstre. La taula és rodona i des d'ella es veu tota la casa. La distribució impedeix la intimitat, però fou aquesta la manera escollida per evitar la por. Cada membre pren la seva peça. Ningú sembla recordar que són cadàvers. En retiren la pell, n'aparten les espines i amb la forquilla se'ls enduen a la boca. Els peixos moren ofegats. Nosaltres també morirem ofegats. Callen la necessitat de les mans perquè coneixen allò prohibit. Quarteges l'anatomia d'aquest cos que els pertany. Busques el lloc exacte on es clava l'am. És important conèixer l'instant en què sobrevé la mort. Hauries d'agafar millor el pa, és sagrat. As nenas van descalzas, por iso se les cravan os cristais, as agullas, a verdade nos pés.